Bon dia, soc Ferran Suay i soc professor de psicobiologia a la Universitat de València. Jo soc Gemma Sanginés, psicòloga. Durant anys, molts instituts ens han demanat que anàrem a explicar als estudiants com ens comportem en els parlants respecte al valencià, com ens afecten els prejudicis que mantenim, com és que usem tan poc el valencià, en definitiva, i què és el que podríem fer per a millorar aquesta situació. Ara l'editorial Andana ens ha oferit que posarem això per escrit en cadascun dels capítols del llibre Via Oberta. Hem tractat d'aportar la perspectiva psicològica que ens permet entendre com i per què ens comportem de la manera com ho fem, també respecte a la llengua o les llengües que parlem.